Nosaltres ens vam juntar originalment com a estudiants, és a dir, teníem necessitats de compartir espai i despeses, i vam llogar aquest local, i el que passa és que ens vam adonar que teníem una sèrie d'afinitats i una sèrie de preocupacions al respecte de l'entorn urbà i ho hem intentat fotre dintre la mateixa coctelera i ens ha sortit la cooperativa a la Col. Llavors, en el que treballem i en el que desenvolupem una mica d'activisme i les nostres idees en una vessant política, moltes vegades. L'arquitectura és dissenyar un procés, però dissenyar també uns acabats, o jo crec que estem parlant, són línies molt fines, no? On acaba i on comença un disseny estricte, on acaba i comença una arquitectura. Jo crec que en el moment en què estem sotmetent a un canvi l'entorn de les persones, sistemàticament hi ha una transformació. Per tant, qualsevol disseny, des que sigui estètic fins a que sigui absolutament funcional, té un impacte i té una rellevància. Crec que aquí té molt a dir el disseny i té molt a dir l'arquitectura. Crec que som responsables dels valors que transmetem mitjançant l'estètica. Clar que l'urbanisme està fet fa molt d'ara a la ciutat, no? Tenim els exemples de Haussmann a París que es dissenyen perquè la gent no es pugui amagar en carrers estrets i es dissenyen perquè pugui haver un pelotó militar entre la ciutat i pugui haver una persecució real de la dissidència. Clar que l'urbanisme té una voluntat política i lucrativa, no? És a dir, sempre és la mateixa història, maquillada en relatos diversos de esto es por el bien de la ciudadanía, por la transformación social. Bueno, cuidado. Inevitablement hem de destacar la labor que hem pogut portar a terme en Can Batlló, és a dir, ja no per lo que hem pogut ajudar, és que per lo que ens ha canviat a nosaltres. És a dir, la transformació social jo crec que en aquest sentit ha sigut absolutament a l'inrevés. Però sí que estan naixent projectes allà dins que creiem que serien de transformació social ben entesa i en els que estem formant part activa i dels que estem molt contents. Una de les coses que estem treballant i que sembla que sortirà bé i que creiem que és molt bonica és la cooperativa de vivendes en sessió d'ús, en sòl de sessió d'ús, que s'està desenvolupant des de grups que ens hem conegut i hem treballat dintre Can Batlló, i que està afectant precisament el PGM de Can Batlló, que és una mica el motiu pels que han hagut aquests 35 o 40 anys de reivindicacions. Per mi el gran exemple és la PA, la Plataforma per Afectats a la Hipoteca. És a dir, ja no és la labor que desenvolupen, que és brillant i necessària, d'evitar que gent perdi l'única dignitat que els queda, no? És que la gent que col·labora en la PA, vinguin d'on vinguin, de la generació que siguin, de la formació que tinguin, tothom està aprenent a negociar una hipoteca. Ja no una hipoteca, sinó a negociar en un banc, a llegir lleis, a entendre el que ha firmat. Si jo no entenc l'idioma i tu me fas legalitzar-me en aquest idioma, funcionar en aquest idioma, que és una burocràcia incomprensible, què esperes, no? Per mi la PA és una transformació social brutal i no és tan física com mental. I és aquí on precisament el benefici col·lateral que ha tingut la gent que s'ha involucrat a títol activista darrere del suport i la dignitat dels espais habitacionals és precisament la comprensió d'un llenguatge que ens és aliè, que ens és desconegut. I jo crec que aquí, xapó, o sigui, aquí és on fas fort a la gent. Perquè llavors, els discursos de qui sigui, en el mitjà que sigui, ja saps treure-li dues versions, no? El problema el tenim és que només existeix un relat de la vida, un únic relat de la vida que ens diu que les coses són així perquè han de ser així. Jo crec que una de les coses que estem descobrint és que no n'hi ha un relat, n'hi ha molts, i ens en falten, anem molt faltos de relats. Precisament, crear-te el teu, a partir d'empoderar-te, jo crec que és la gran base de la transformació. Si hi ha lucre o no hi ha lucre, per mi és una grandíssima diferència. No podem parlar de transformació social quan s'estan lucrant unes persones, perquè llavors sí, és una transformació, evidentment, però no podem acceptar que és bona, perquè té una finalitat molt concreta i la majoria de vegades passa per sobre d'aquesta actitud positiva de la transformació. Sí que bevem molt i som part del teixit associatiu i activista, però també som part del teixit econòmic i d'alguns mercats concrets. La moneda de canvi és la mateixa, són els diners, és la remuneració, però com entenem que la dignitat està en aconseguir que visques dignament, és a dir, en el teu entorn, en el nivell de vida, diguéssim, mitjà o el que tu puguis arribar a triar, i com el lucre entraria ja en la supervivència, no? Ja no estem sobrevivint, ja no estem pagant les canyes, sinó ja estem parlant d'intentar
créixer d'una manera, diguéssim, que ja trencaria un grau d'equitativitat social. Per tant, jo sí que diferenciaria en diversos tipus de mercat, escales de mercat, mercats en valors o mercats de valors. No? Jo crec que és molt diferent. Si jo comercio en valors o si jo aplique valors per comerciar. Si no aconseguim viabilitzar les nostres activitats no fem un mercat, i si no fem un mercat no fem un lobby, i si no fem un lobby no existim. El lobby no és malo, però pot tindre un bon ús o un mal ús. Quanta més gent tinguem unes idees compartides, quan més experiments amb èxit i fracassats hem pogut desenvolupar, més clar serà l'imaginari compartit i per tant més forma de lobby tindrà. No? I avui em sembla a mi que les formes de lluita van en forma de grups de pressió